En quant a la taxa d'ocupació masculina a Catalunya, veiem que ha baixat molt més forta en l'home que no ha baixat la dona. Comptem que el 2008, que és l'any que marcaríem com a l'indicador principal, l'any on comença la crisi econòmica, fins avui passem, en el cas de l'home, d'un 65,7% a un 52,5%, és a dir, hi ha una variació de 13 punts, mentre que la femenina passa d'un 49,5% a un 44,1%, és a dir, 5 punts i pico de caiguda. Què passa quan hi ha càrregues familiars? I aquesta és la base per la que hem començat a fer l'informe. Segons dades, totes les dones tenen dades d'Eurostat, en aquest cas. La taxa d'ocupació de població de 20 a 49 anys femenina és del 61,3%, mentre que la masculina és d'un 69,3%. Però la gràcia és que si la dona és soltera i no té fills, la taxa augmenta un 80,4%, mentre que l'home es situa a un 72,1%. Què passa si la dona i l'home conviuen en parella i tenen fills? Doncs que la taxa femenina cau a un 60%, mentre que la masculina augmenta a un 80,4%. És a dir, com podeu veure, tenir fills és determinant i és condicionant de la sortida de la dona del mercat laboral. Les dones presents al mercat laboral tenen un nivell formatiu superior als homes. Això és una altra realitat. El 44,8% 44, de les dones ocupades té estudis de formació superior, front al 36,2% que tenen els homes ocupats. Mentre que en ocupació en formació primària i secundària trobem que les dones sumen un 32% i els homes un 40,7%. Llavors, Podríem fer-nos la pregunta, voldria, voldria dir això que les dones tenen presència a llocs millor remunerats i en teoria més qualificats? Tampoc. Quines reivindicacions? Estan clares. No? Pues L'abolició la, i la retirada de la reforma laboral, la retirada de l'avantprojecte de la Llerocànica de Protecció de Drets del Concebut, aprofundir en el treball i en l'inspecció de treball, perquè no solament s'apliquin els plans d'igualtat a les empreses que tenen més de 250 treballadors, sinó a les petites també, i que l'inspecció faci cas i que, i que ho miri i que ho busqui, eh, potenciar polítiques socials al torn de la protecció de les famílies, equiparació dels temps de permisos parentals, només si el dret de conciliació és personal i intransferible es farà ús, llavors és quan l'home i la dona estan en les mateixes condicions davant del, del món laboral, i com no també, això és un entonar la meva culpa i ajudar en la màxima, eh, amb, lo, amb, amb, lo possible, és eh, treballar de forma transversal entre els actors socials per tal de, repartir, de fer un repartiment més equitatiu de responsabilitats familiars.